a la nostra ciutat, arreu de tot Catalunya i també arreu de la geografia espanyola. L'Unai Pineda és un pilot badaloní de 21 anys que participa en competicions de kàrting, una modalitat de l'automobilisme que en els últims anys ha tingut molt renom degut a que va ser l'escola de l'actual campió de la Fórmula 1, Fernando Alonso. Però el kàrting no és només el bressol per arribar a les categories més importants del món del motor. Pilots com l'Unai busquen en aquesta modalitat arribar a ser un dels millors pilots europeus. El problema, però, per aquest pilot badaloní és que en el kàrting, tot i sent la seva vessant amateur, ja es gasten molts diners a l'hora de competir. Aquí, rondina, usamos unos 20 litros cada fin de semana, sábado y domingo. Alquiler de pista, que es el sábado, todo el día alquiler. Luego, tema de inscripción a la carrera, seguros y, bueno, y imprevisto, pues ronda unos 600-700 euros. Luego, encontramos en el Campeonato de España, que ya se disparan más los gastos, ya que son 4 días de carrera, hay 2 o 3 juegos de neumáticos más, en vez de uno ya son 2 o 3, mucho más dinero en juego de neumáticos, en gasolina muchísimo más, alquiler de pista, desplazamientos, depende del punto de España donde esté concedida, bueno, la competición, y aquí nos podemos ir. Participa actualment en el campionat de kàrting de 125 centímetres cúbics en la modalitat de Rotax, un tipus de car amb motors precintats per tal d'igualar les condicions dels equips. L'única diferència entre els diferents participants és que hi ha cars amb canvi manual i d'altres amb canvi automàtic, com en el cas del pilot de Badalona, fet que proporciona alguns cavalls més als que utilitzen les versions manuals de 6 velocitats. Però no ens enganyem, una altra gran diferència en el món del motor en general i on el kàrting no és l'excepció és la diferència de capitals que inverteixen els equips. Mentre n'hi ha que utilitzen mitjans semblants a la Fórmula 1, amb trailers i equipament tecnològic d'última generació, equips com els de l'Unai es serveixen d'una furgoneta per a traslladar els vehicles i busquen sponsors allà on poden per a poder pagar els materials mínims per a competir. L'Unai és un excel·lent pilot que ha hagut d'espavilar molt per intentar reduir els costos que es deriven de cada campionat. En el mes d'octubre, els seus esforços es van veure compensats al classificar-se per participar en el campionat d'Espanya de la seva categoria, que junta els millors 32 pilots de l'estat espanyol. La verdad que aquí en lo que es en Europa...